Bé, seguim doncs amb aquesta ballada de ballets populars catalans que hem iniciat fa uns instants en el marc d'aquest 70è aplec de la Rosa Ules del Castell. Aquí, a la plaça Major de Dona, com sempre, ens hi acull, doncs, el migdia del dilluns de Pasqua de Pentecosta, aquesta trobada de dansaires, l'esbar dansaire de Castell de Tona, que posaran moviment a més de 250 dansaires. I hem pogut veure alguns grups, ara se'n preparen uns altres, que ens oferiran la veu Riera. I així anirem, doncs, avançant fent tot aquest camí, perquè fem països catalans amb els seus balls que ens aplicaran tot aquest ric folklore i aquest ric recorregut pel món de la dansa. Esbar dansaire de Castell de Tona, del marc de l'aplec de la Rosa Ules del Castell, en aquest dilluns de Pasqua. I tot seguit, la veu Riera. Seguim evolucionant en tota aquesta beguda que l'esbar dansaire de Castell de Tona ens anirà desenvolupant en el decurs d'aquest migdia en el marc d'aquesta plaça Major de Tona amb les festes de l'aplec de la Rosa Ules del Castell. Canviarem ara una mica d'estil i ens arriba el grup de bastoners a l'esbar per l'acompanyament dels seus grellers per aquesta música que sigui encara més viva i directa i ens oferiran dos balls de bastons, el Corre i la Pepa. Grup de bastoners d'esbar dansaire de Castell de Tona, participant també en el 70è aplec de la Rosa Ules del Castell.
Aquesta és la participació de la secció de Bostoners de l'Esbart amb l'acompanyament de Pep Roller, que ens han aportat doncs també aquesta participació amb el Corre i la Pepa. Retornem ara amb el que és la dansa pròpiament dita d'aquests ballets populars catalans i un altre dels grups de l'Esbart ens oferirà el ball de cintes de les Preses. Us introduirem en cadascun d'aquests balls una breu sinopsi de la seva procedència i la seva història. Concretament, el ball de cintes de les Preses, aquests balls són comuns a diversos indrets de Catalunya, amb unes característiques diferenciadores de cada poble, tant en la manera de ballar-los com en el nom. Sembla, però, que tots poden tenir un punt de partida similar relacionat amb el culte a la natura, ja que les cintes que s'utilitzen servien per enganar l'arbre al voltant del qual es feia la dansa. En el cas de les Preses, les cintes són sostingudes per un dansaire que amb el braç alçat sosté les cintes que els balladors s'aixequen. Avui en dia encara es balla a les Preses, tal com va ser construït el 1945 al segon diumenge d'octubre per la festa major. Per tant, doncs, en el cercle d'aquesta plaça, aquest juvenal i aquests dansaires ens faran la representació del ball de cintes de les Preses i amb l'acompanyament del grup instrumental de l'Esbart, una de les poques formacions d'esbarts de Catalunya que porten el seu grup musical propi i en directe. A part també que l'Esbart d'Ençà de Castell de Tona, tot el que és el vestuari també pertany a la mateixa entitat. Aquesta és una de les evolucions que ara podem veure del ball de les cintes de les Preses en el marc de les festes del 70è aplec de la Rosa a l'Ues del Castell en aquest matí del dilluns de Pasqua 28 de maig. Per recordar-vos que aquesta tarda tindrà lloc el tradicional aplec de Sardanes que arriba a la 70a edició. Abans, però, es pot fer una pausa a la Mica de l'Ordre que s'ha visita a la Mar de Déu de 3-4-5 i a partir de les 5 l'aplec de Sardanes amb les pobles Baix Llobregat i Sant Jordi i Ciutat de Barcelona. Si es donés el cas que pogués, aquest aplec de Sardanes es farà a la sala La Canal. Ara, però, estem a l'espera perquè aquests dansaires ens facin la representació d'aquest ball de cintes de les Preses. I aprofitant aquesta pausa us presentarem aquesta formació instrumental tan valuosa i que dona un caliu positiu i sostingut en rellevància de tot l'espectacle que us veig al Parc d'Ençà i de tot. Referim al grup instrumental de l'Esbart, que està compost per Anna Márquez de violí, Clara Oret, violí, Núria Riera, flauta, Helena Cànovas, flauta, Cèlia Tort, oboè, Marta Lleyes, clarinet, Oriol Puig, corn anglès, Jordi Riera, trombó i Lourdes Oliva, acorder. Per tant, dediquem un fort aplaudiment que ens salutaran les seves notes musicals per acompanyar la part musical d'aquests balls que avui ens oferirà l'Esbart d'Ençà i de Castell de Tona. Grup instrumental de l'Esbart, dels pocs esbarts de Catalunya, doncs que es pot dir que porten una formació musical instrumental pròpia. A l'espera ja per aquesta representació d'aquests balls, que en un breu parèntesi doncs els tindrem al mig de la plaça per oferir-vos aquest ball que us hem presentat i que és el ball de cintes de les Preses. En aquest matí, el dilluns de Pasqua, 28 de maig, salutacions ben cordials i us posem incorporar avui més tard. Bon dia i benvinguts.
Bé, per diferents circumstàncies us havíem presentat un ball que és l'ordre que toca, però que de moment no us el podem representar, però ràpidament donem pas a un altre, que és el ball de Castellers de Cardona. La seva breu explicació és que aquest ball era una dansa molt estesa per tot Catalunya i ballada amb melodies i coreografies diferents i empreada en unes aplicacions variades, com a iniciadora de la festa major, com a cercavila, per anar a fer escallots d'un viu i nou casat, com a acomiadament d'un foraster o com a part de les caramelles. Antigament era ballat per homes sols amb uns camals plens de cascavells que calia repicar-en fort perquè deien que llur so espantava els mals esperits. Per aquest motiu, els caramellalles volten de casa en casa per treure'n el mal i portar-hi els bons amics i els bons auguris. Més tard s'hi afegiren les dones, que en molts casos es penjaren els cascavells de les faldilles i provocaren canvis en els salts difícils que executaven els homes. Ara sí, a la plaça ja s'hi tornarà a fer aquest ball, que és el ball de Cascavells de Cardona. L'altre el presentarem d'aquí una estoneta. El bar d'ensaire Castell de Tons.